Ai! Que bé que s'estava a la platja, a la piscina, al càmping o a l'hotel durant les vacances, o simplement a casa sense fer res. I ara tornem a la feina, tornem a la rutina, tornem a portar els nens al col·le, tornem a l'estrès diari, i això ens fa estar irritables, cansats, pensant en quants dies queden per tornar a la tombona. Més de 360. La síndrome postvocacional és un tema recurrent en aquestes dates. Diuen diversos estudis que entre el 25 i el 30% dels treballadors la pateixen. Per parlar d'això, ho fem amb experts. Tornen a col·laborar amb nosaltres des del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya. Avui parlem amb la presidenta de la delegació de Tarragona, la Eva Llàtzer, a la que saludem. Eva Llàtzer, molt bona tarda. Molt bona tarda. Encantada de tornar a ser amb vosaltres. Us ho agraïm moltíssim. La síndrome postvocacional, què és, per què es produeix i existeix? Perquè alguns experts diuen no arriben a estar del tot conformes. A veure, no es considera una síndrome com a tal, val? No està establerta com a una síndrome real amb una patologia. El que passa que sí que és veritat que moltes persones, no, aquest síndrome postvacacional li han volgut posar un nom, no, perquè recull una sèrie de simptomatologia, com pot ser cansament, manca d'energia, apatia, dificultat per concentrar-se, no, cert nerviosisme i cert estrès, doncs a l'hora de tornada a la feina, no? Però i bàsicament, no, es basa en quatre variables, no? que jo penso que fa que la síndrome postvacacional costi més o menys. Sobretot la nostra motivació professional, és a dir, què fa, no? Que ens dediquem o que estiguem treballant en allò que fem. Si és una motivació interna, com és el nostre projecte de vida, la nostra vocació, o una feina que ens fa molta il·lusió, doncs, lògicament, aquest síndrome postvacacional pràcticament no el tindrem, no? O doncs, són elements més externs, no? Doncs perquè és una obligació per nosaltres anar-hi, perquè no tenim una altra alternativa, per temes econòmics. Llavors, en base doncs, a aquesta motivació professional, doncs, s'accentuen més o menys, no, la sintomatologia d'aquest síndrome postvacacional. I després també doncs, bueno, la satisfacció i el benestar per la feina, no? Que és el que dèiem ara. I una altra cosa que també és molt important, i jo penso que les empreses avui en dia doncs, cada vegada més ho tenen en compte, que és la facilitat de conciliar la vida laboral amb la vida familiar, no? Els horaris, la rutina dels infants, totes aquelles activitats extraescolars, doncs, si a la feina et permeten aquesta conciliació, doncs, tots són factors que ajuden, no?, amb aquesta tornada, doncs, a la rutina. I, per últim, l'actitud personal individual de cada persona, no?, és a dir, aquells recursos resilients dels quals cadascú disposem, no? Que això doncs, es pot anar desenvolupant i treballant en el nostre dia a dia. A mi m'encanta la meva feina. Bueno, de vegades m'ha tingut que trobar amb gent com el Dani Sánchez, el nostre tècnic, que és, de veritat, no l'aguanto, però bueno, què hi farem? Si has tingut unes vacances idíl·liques, costa tant tornar a la feina, encara que t'agradi la feina? Costa. A mi, per exemple, m'apassiona la meva feina, és absolutament vocacional i he tingut unes vacances genials, no? I llavors també costa, però llavors aquí, no?, li afegim aquestes habilitats personals que podem desenvolupar cadascú de nosaltres i és la gratitud, no? La gratitud, el reconeixement del que hem viscut i que la vida no s'atura, és a dir, tornaran a venir altres vacances. I sobretot és molt important que en el nostre dia a dia, no?, que de vegades la gent fa com un però, no? Vacances és vacances i feina és feina. Doncs podem trobar en el nostre dia a dia i en la nostra rutina habitual doncs, moments d'oci, de lleure, d'espai per a nosaltres, que lògicament no poden ser les 24 hores del dia, no? Però sí que ens ajudaran, doncs, per exemple, si tenim una afició, doncs,
poder-la fer, no? Ni que sigui un cop a la setmana, doncs, en què li agradi fer pàdel o ballar o llegir, el que sigui, no? Cada dia. Llavors, buscar en la teva quotidianitat, doncs, espais per a tu i moments de lleure, moments de descans i després tornar als teus hàbits saludables o més saludables encara, perquè una de les coses que fem en el període vacacional, per exemple, és deixar-nos anar una miqueta, no? Tant en hàbits de son, sí, en hàbits d'alimentació, sí, no? No descansem tant i amb aquesta frase que ens diem és que m'ho mereixo, no? Doncs una cosa bona de tornar amb aquesta rutina és poder tornar amb aquests hàbits que són tan saludables, no? Del descans i la son, de l'alimentació i de l'exercici físic. També es parla de tornar a la feina, si es pot, de manera esglaonada, no? Que no es vagi tot tant de cop, tornar, i si pots anar fent passet a passet, incorporar-te un dia, si t'ho permeten, no? Allò, 3 horetes, un altre 5, en lloc de fotre's les 8 seguides. I com ha dit la Eva Llàcer, no? De recuperar les hores de son, que també són molt importants, perquè a l'estiu... L'estiu en general dormim menys, mengem pitjor, ens fan oblidar a l'esport perquè fa molta calor i això amb poques feines ens deixen tornar de forma paulatina, no? Llavors el que sí que podem fer són petites accions que estiguin a les nostres mans. És evident que necessitem, quan hem canviat la rutina, cert període d'adaptació, no? Que seria aquest síndrome postvacacional. Llavors, si tu saps que t'has d'incorporar a la feina, doncs 3-4 dies abans, doncs comença a dormir una miqueta més, vés a dormir una mica més d'hora i cada vegada més. És a dir, es poden fer les coses sense ser molt brusques, no? Planifica, no? Per mi, una de les coses que ajuda moltíssim a l'hora de començar, no? Una altra vegada a treballar o al nou curs escolar o pels universitaris, no? Doncs és planificar-te, no? És a dir, què és el que vols fer, quins horaris tens. Moltes vegades no només són els teus horaris, sinó que són tots els horaris que s'han d'anar interrelacionant de tots els membres de la família, no? Llavors, tenir-ho molt ben estructurat i planificat ajuda a disminuir, sobretot els primers dies, la sensació de caos, no? I d'oblits, no? Per exemple, ai, m'he deixat això, m'he deixat allò, ara no he preparat, no? Doncs el que havia de preparar, doncs, de l'escola o de la meva feina, etcètera, etcètera. Llavors, són petites accions que la feina això no ens ho permeten, però sí que nosaltres ho podem fer a la nostra vida, que ens ajudaran el primer dia de feina, quan ens incorporem, doncs, a portar-ho millor, no? I sobretot el primer dia, sortir a l'hora, és a dir, mirar els mails, és a dir, tu també tenir una actitud de he d'estar, potser he d'estar les meves 8 hores a la feina, però vinga, com m'estructuro i com me vaig adaptant a poquet, no? Per opinar, perquè de vegades hi ha gent, no, que comença a treballar i de cop, no? I llavors, no, i hi ha molta gent que no para ni per dinar o que dina en 20 minuts superràpid, no? Doncs potser els primers dies donar-te l'oportunitat, que això hauria de ser sempre, doncs, de dinar parat, pausat i anar-te d'aquesta manera adaptant i agafant una altra vegada el ritme. Simplement és això. Menys mal que dura poc, no? Que aquesta síndrome postvacacional, qui la pateix, dura poquet, perquè al cap d'una setmana, 2 setmanes, ja has agafat el ritme. Sí, dura, en general dura poc, i si dura molt, el millor és que ens hem de plantejar quina feina tenim i qüestionar-nos una mica el que fa que hagi passat un mes i un mes i pico i jo estigui fatal i només pensi, doncs, en el Nadal, no? Llavors, què és el que puc fer o quin és el meu context i la meva situació particular i familiar, perquè potser m'he de plantejar certs canvis en la meva vida, no?
En el cas de que aquesta síndrome postvacacional, que llavors ja no seria síndrome postvacacional, i llavors és un problema que tenim doncs, en la nostra vida laboral o en la nostra professió. No? Llavors aquí ja parlaríem d'altres coses, però si això ens dura i se'ns fa feixuc i potser ens hem de replantejar elements de la nostra vida. És que jo he nascut per ser milionari. Eva Llàtzer, presidenta de la delegació de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya. Moltíssimes gràcies un cop més per confiar en nosaltres al carrer Major. Gràcies. Gràcies a vosaltres.